Bona tarda a tothom! Hola, molt bones! Avui tenim a la Mimi Gutiérrez amb nosaltres. Molt bona tarda! Avui parlarem d'esquí, evidentment també del confinament. Bona tarda a tothom que us aneu connectant. Poseu-vos els cascos perquè avui parlem d'esquí. Parlem d'esquí amb la Mimi Gutiérrez. De normal, doncs l'entrevistaríem així. Bona tarda, Mimi. Estem rebent la seva connexió. Què tal? Hola. Que de normal t'entrevistaríem així, no? Ja. Però bueno, com que no estem en normal encara, t'entrevistarem sense casc avui, sense els esquís posats. Ara fa dies ja que no me'l fico. Tot bé, Mimi? Estudiant està bé, que tinc ja el cap. Bueno, però bé dintre del que cap? Sí, sí, superbé. Puc entrenar bé. També el fet d'estudiar pues, se'm passa el temps molt ràpid. Així que la quarantena se m'està passant superràpid. Molt bé, dona'm la benvinguda amb aquests directes que hem encetat de fa poquet amb motiu del confinament, que volíem estar a prop dels nostres seguidors i la manera de fer-ho i de portar-s'hi als nostres seguidors, doncs, gent de referència com tu, era fer directes o anar a fer entrevistes. Llavors, per si algú no et coneix, et farem una breu presentació. La Mimi és esquiadora de la Federació Andorrana d'Esquí. La seva especialitat és l'eslàlom. Fa molts anys que està a l'equip nacional. En alguna entrevista que havíem fet fa, potser l'any passat o l'anterior, doncs ens explicaves tot el temps que portaves al primer equip i la feina que això suposava. Has començat, bueno, vam veure també la valoració que fèieu de la temporada, que ha sigut un pèl accidentada, diferents lesions, però venint més cap aquí, el confinament et va agafar de baixa, que també ens vas enviar unes imatges allà com entrenaves a casa, i recuperant-te d'una lesió. Aquest mes i mig a casa, com l'has viscut? Bueno, la veritat que jo l'he viscut bé perquè al final estava lesionada, no podia anar a esquiar. Llavors a mi em va vindre bé perquè es van anul·lar les últimes carreres, tot el que estava previst que havia de fer estant bé es va anul·lar tot. Llavors he estat doncs, fent tot el que havia de fer, exercicis de fisio, entrenant, estudiant i tot, tot el mes i pico que portem quasi dos a casa. Llavors, a mi m'ha anat bé, és a dir, no m'ha afectat molt perquè sí o sí era això per mi aquests mesos. Llavors, clar, l'únic que no pots és veure la família, pues fer dinars amb les teves amigues, totes aquestes coses que fas normalment, sortir al carrer i tot, però tampoc, és a dir, m'ha anat bé perquè necessitava temps per estudiar a casa, per això, recuperar-me de la mà, de la boca i tot, i a casa tenia quatre coses per entrenar i és el que he anat fent aquests quasi dos mesos. I com estàs ara, les lesions? Bé, la veritat que bé, les dents encara m'he d'arreglar quatre, bueno, una mica, algo que se'm veu que és més estètic, que pues, se m'ha quedat diferent de com ho tenia, i si no, de la mà estic molt millor, la veritat que sí. Encara hi ha moments on si m'ho toquen, si em dono un cop, o fent flexions, coses així de mans que em fa una mica de dolor, però la veritat que bé. Bueno, i llavors encara continues el procés de rehabilitació o com quin estatge estàs? Ja al final o encara tens per llarg? No, no, ara ja està. No, al final la rehabilitació que faig és fent l'entreno. Si em fes mal o hi ha alguna cosa que no puc fer, pues, ho comunico al preparador físic i m'ho adapte. I bueno, els exercicis que em van dir de fer a nivell això, després d'uns dolors que tinc al genoll també, és quasi bé la meva rutina de cada dia fer totes aquestes coses que em recomanen tant com el fisio al Pol, com el preparador físic al Damià. I durant el confinament, perquè ara després també en parlarem de que heu començat a entrenar, durant el confinament has hagut de modificar, doncs, per exemple, no sé, pautes d'alimentació perquè potser feies menys exercici o com ha anat tot això?
Estic intentant menjar menys que abans, que ja de per si ja em cuido i ens cuidem a casa i bueno, no pesem les coses com molt obsessionats, però sí que mengem sa, no menjo pasta des de ja fa molt temps, hidrats pocs, bueno, cigrons, és a dir, agafo alternatives diferents, però sí que evitem tot, no compro coses que no siguin saludables per no caure en la tentació Sí, i just. sí, i és això només, la veritat que em cuido igual que abans, està clar que intento menjar menys perquè no surts tant al carrer, a lo millor abans, clar, gastes molt, molt més energèticament abans sortint al carrer, fent més físic, aquí a casa és diferent, llavors sí que m'he de cuidar més i bueno, tinc sort que la meva parella ha de cuidar-se igual o molt més que jo, llavors ens complementem bé, és a dir, no, ell no menja coses així que em donin tentació ni jo tampoc, llavors la veritat que ho tinc Bueno. controlat també per la nutricionista, així que de moment Sí. bé, no he agafat cap quilo i Sort, no? De estic que és... contenta. Sí. Perquè em comentaves que un dia que parlàvem del tema que doncs l'Alba Reguant i també la teva germana doncs, te donen un cop de mà amb tot això. Llavors, Sí. t'han ficat una dieta diferent durant aquests dies o simplement el que deies, has reduït quantitats? Com has fet? Sí, bueno, a nivell de la meva germana sempre em dona doncs, que suplementació natural per les defenses, per el sistema immunitari, però si no l'Alba sí que m'ho ha reduït. M'ha reduït la ingesta calòrica, m'ho va calcular, em va veure abans, just abans del confinament, vaig tindre sort i res, menys calories perquè gasto menys. Llavors, això. I el dia que menja una mica més, pues, faig més rodillo, em fico sobre la bici. I si havia d'estar una hora, pues en fico dos. O ja està totalment gastat el rodet, perquè amb tants quilòmetres que has fet aquest últim mes i mig. L'hem cremat una mica. Jo menys que ell, però sí. Però sort, sort del rodillo. I d'aquest últim mes i mig, què ha sigut el millor? A veure, explica'ns. Una mica de cotilleo, va. Bueno, lo millor, com que sempre estic viatjant molt i tot, lo millor és estar a casa amb la meva parella. Això és la part positiva, perquè ell també marxa molt, llavors és el millor del confinament, perquè per lo de més, bueno, i també que he tingut més temps per estudiar i és això, el fet de no desplaçar-se a la universitat a entrenar i tot, doncs tot aquest temps que empleava fent això, estic a casa i ho porto molt millor, la veritat, és a dir, I tinc temps de fer. què és lo que has trobat més complicat? Clar, més complicat, pues, el fet de sortir amb horaris, doncs, d'adaptar-te a uns horaris, abans tenia uns altres horaris totalment diferents, anava a comprar a final de dia, ara pues, hem d'anar amb uns certs horaris, després és que no, a part de no anar al gimnàs, no sortir a fer esport, això és l'únic que realment m'ha canviat, perquè si no jo és entrenar, anar a casa, descansar, entrenar, menjar, descansar. Tampoc la meva vida ha canviat molt. I llavors, per les mans moments, si has tingut algun moment de dir, ostres, és que també estic farta d'estar tancada o, ostres, no puc anar a esquiar. Si tens No. algun moment així de baixada, com tu fas? Tens alguna tècnica, algun truc per sortir dels mals moments o com? Que La si puguis veritat explicar, que explicar. des de que estic tancada no he tingut cap mal moment, perquè no, estava molt entretinguda amb els estudis, amb entrenar. Al matí jo era com un gimnàs a casa, al pis. Teníem de tot muntat ella al balcó, jo a dintre, és a dir, era un gimnàs i després a les tardes, això, passo moltes hores fent feina, he tingut classes virtuals, també tinc classes a diari de la universitat, i no, i la veritat que em ric molt perquè la meva parella també pues, fa el tonto, hem fet algun TikTok d'aquells que a mi em fa vergonya, són coses que mai hagués fet, però bueno, el típic que t'avorre, bueno, no t'avorreixes, però tens més temps de l'habitual i fas això, però no, la veritat que ho he portat molt bé i bé, clar, el més difícil ha sigut pues, que fem sopars a vegades o el fet d'anar a casa dels teus pares, dinar familiar, doncs això sí que ho trobo a faltar ja fa molt temps. També tinc algun familiar que està malalt, doncs clar que sí que em sap greu no poder veure'ls, no els veig. Sí, sé notícies per telèfon, però el fet de no poder veure aquestes persones pues, és el més dur, jo crec.
I bueno, ahir vam poder veure el petit vídeo que vam fer de que heu tornat a entrenar al centre de tecnificació. El govern, doncs, des de dilluns us deixa tornar a entrenar amb unes mesures molt estrictes. Com ha sigut aquesta tornada? Moltes agulletes? No, la veritat que agulletes no, perquè, com dic, des del gener no he parat. Aunque no tingui un gimnàs a casa, sí que, bueno, ara ja m'he ficat per comprar una mica de gimnàs i fer-ho al garatge, però sempre, sempre he fet, cada dia tenim físic, llavors no he parat cap dia. Així que no tinc més agulletes de les que tenia aquests dies i bé, la veritat que bé, no he parat d'entrenar. És a dir, que la tornada ha estat rara perquè entres al gimnàs, hi ha doncs, mesures d'higiene molt diferents abans, que està molt bé, però clar, arribes, t'has de treure tot, bueno, la roba amb les que portes has de canviar-ho per utilitzar dintre uns altres, has de netejar, doncs, si utilitzes la barra d'esquat, doncs, l'has de netejar, les manovelles, tot, al banc. Llavors això és el més difícil perquè ja que tenim 2 hores de moment per entrenar, clar, vas una mica per feina i fer totes aquestes coses s'han de fer ara mateix, hem de també protegir-nos nosaltres i els que venen darrere a entrenar, però és el que més costa perquè, clar, no és habitual i bueno, ara, quan t'adaptes al final, pues, t'adaptes a tot, no? Estar a casa, pues, ara, a vegades t'ha dit, tinc que sortir a comprar. Sí, però sí, fa mal. I canviar la roba, i quan tornes a canviar... Sí, i estàs tot el rato netejant tot i després, bueno, jo quan vinc del gimnàs, em trec la roba fora i ja ho fico tot a la rentadora. Però bueno, no, des de que he fet el test i sé que no el tinc, pues, estic més tranquil·la, veu. I escolta, moltes vegades la gent desconeix els atletes d'alt rendiment, com si estudieu, si no estudieu, si treballen, si com viuen, no? Llavors, tu ja has dit que estàs estudiant, com ho combines això? Perquè clar, amb tant de sols d'entrenament no deu ser fàcil. Estàs a la Universitat d'Andorra, correcte? Sí. Estudiant d'empreses, si no recordo malament. Sí. Sí, estic fent una d'AD i dret a la vegada i bueno, jo ja, ara ja no sé si és el meu quart any ja, vaig amb tranquil·litat, però bueno, el més difícil és quan has entrenat al matí, que a mi m'agrada més entrenar al matí, fer-ho tot i després ja estar tranquil·la, doncs després que estàs cansat, doncs t'entre les ganes de dormir, et fa mal una mica el cos, vols estirar-te al sofà o fer una siesta, això és el més difícil, és això, és ficar-t'hi i després quan m'hi fico puc estar 5, 6, 7 hores. Intento, clar, el mòbil a ficar-lo lluny o amb silenci. Després em diuen que no contesto els missatges, que les trucades, però és que no pots, si no és impossible. Llavors, quan entreno a la tarda se'm fa més fàcil, perquè, per exemple, ara he estudiat tot el matí i ara a final de tarda sortiré a entrenar. Llavors, és molt més fàcil. Però és complicat a nivell de les hores que entrenes, però és que estàs cansat i, clar, estudiar, concentrar-te i tot, també fer exercicis, treballs, els exàmens, però bueno, si ho portes al dia, es fa bé. A la que ja et deixes anar una mica que pues, és més complicat. Però bueno, ara la Universitat d'Andorra ens ajuda molt, la veritat, quan hem estat allà anem a la uni, ens fan classes, tutories, per quan no hem estat, i ens canvien els exàmens, llavors això està bé. Però bueno, clar, és sacrificat. A vegades us coincideix exàmens o setmanes d'avaluació amb competicions i clar, encara és més pressió afegida. Estudiar una carrera, les competicions, que al final és la vostra feina, és tot allà. Bueno, si jo a l'hivern... A l'hivern no faig res. Ja els dic sempre que començo una mica al setembre-novembre i després d'Argentina ja els hi dic que res. No, perquè per mi és impossible fer-ho així. Perquè ho fas bé una cosa, les dues, és molt estrès. Llavors, amb l'estrès que tens l'hivern de carreres, pues encara és com que t'afegeixes estrès que en veritat no és necessari, perquè pots fer la temporada bé i a l'abril ja ficar-te, abril, maig, juny, amb 3 mesos treure-t'ho. Està clar... Vaig a pas de tortuga perquè no puc fer un any amb un any com els altres, però bueno, vaig fent lo meu i ja està. I l'any que ve espero que ja ho tindré acabat.
Bueno, segur que sí, poc a poc i bona lletra, diuen, no? Escolta, ara fem una mica de ciència-ficció, va. Com creus que t'afectarà a curt plaç tot el que està passant? És a dir, no sé, a les competicions, amb el dia a dia, quan feu viatges, o com és una sessió de fisio ara? Ha canviat alguna cosa? Explica'ns una mica com ho veus així, d'aquí a l'inici de temporada que ve. Jo crec que sí que ens afectarà molt. Potser nosaltres no tant com d'altres esports de grup, però sí que als viatges doncs, serà mascareta, tindrem molt, molt compte quan viatges, el que toques, el que menges, tot. A nivell de carreres jo no crec que ens afecti molt amb esquí, perquè al final anem amb guants, casco, buf, no és algo on tinguis contacte amb les altres atletes, amb la gent, llavors jo crec que no ens afectarà potser menys als que fem esquí o snowboard o que tenim aquest tipus d'esport. A nivell, està clar que econòmic, està clar que ja s'està notant, ja, per exemple, ens han dit que segurament no tocarem la neu fins al setembre, així que ja s'està notant, però no sé, jo clar, tinc companyes d'esquí sueques, noruegues, totes aquestes no han viscut ni confinament, ni Covid, ni res. Itàlia sí que ho ha viscut fort, França també. No sé, a l'estiu, si diuen que només podran anar a esquiar als glacials doncs, la gent del propi país. Clar, no sé fins a quin punt on podrem anar a entrenar o no i quan podrem anar a entrenar, perquè en principi marxàvem a Argentina, no sé com estarà al setembre a Argentina, no sé, jo crec que ens afectarà tot. Sí. Però, sí. Per contra, tenim, des de fa pocs dies sabem que la FAE adquirirà un simulador. Has provat alguna vegada el simulador? Ja? No, mai, no? Mai. Ho vaig veure i dic, encara em cauré del tapis aquell i semblarà que no sàpiga esquiar. Va, jo crec que està molt bé pels nens joves, pels nens petits, perquè també es veu que es pot treballar molt tècnicament. Per mi no sé fins a quin punt és positiu. Està clar que sí, perquè ho provaré i tinc molta curiositat per provar-ho i em fa il·lusió. Però, saps, jo necessito també ritme de carrera, mànigues llargues, treballar tècnicament sobre la neu, jo crec que serà molt diferent, no ho sé. Està molt bé per part de la federació que hagin fet això, sobretot pels nens joves, per l'EVE, per tots aquests grups. I, bueno, i nosaltres també ho haurem de provar. Clar, és un nou concepte, potser, i just arriba en el moment genial, no? De dir, ostres, estem en aquesta situació i just és en el moment que la federació havia decidit agafar el simulador, no? Doncs arribarà just en el moment perfecte. Escolta, també et podríem demanar, ja que has estat tants anys en l'elit i que sempre hi ha molts joves del país que te tenen com a referència, quin missatge els donaries a aquests nens? Bueno, pues jo sóc molt de treballar, sóc molt treballadora i jo crec que si volen arribar a la Copa del Món, a pues, veure's, jo què sé, a guanyar Copes del Món, perquè mai se sap, tothom pot arribar-hi, s'ha de treballar. Molt sacrifici, hores d'entreno i talent. Clar, t'has de tindre talent, està clar, però treballar. Treball, sacrifici i hores, hores, hores i hores. I igual que ells tenen de referent a tu, tu què tenies de referent quan eres joveneta, quan eres una nena de 12, 13 anys? Jo, la meva referència sempre ha sigut, bueno, sempre he fet els esports amb ma germana, que m'ha anat molt bé perquè no anar sola, sempre anava amb ella, i la referència ha sigut el meu germà, sempre, perquè ell també ha fet esquí, també feia a nivell, doncs, ha fet Copes del Món, Campionats del Món, llavors és que m'han escrit un missatge que llavors és que ja, amics, que ja comencen. No, ha sigut el meu germà, amb tot. Ha sigut, doncs, la meva imatge la tenia a casa, veia el que feia, mentre jo volia fer amb ell tot i res, sempre ha sigut ell. Està clar que tenia referències també, doncs, sempre de petita m'ha agradat l'Alberto Tomba. Després sí que veu gent així, quan vas als glacials els veus, però el que tinc a casa era la meva referència, era el meu germà, clarament, sempre m'ha ajudat amb tot i jo volia ser com ell i fer el que feia ell, esquiar i arribar amb Copa del Món.
Bueno, està molt bé, perquè a vegades ens anem molt lluny, no? I tenim bons referents a prop. I, escolta, t'has especialitzat en slàlom? Per quin motiu? O sigui, com has sabut que realment l'slàlom era el teu? Perquè segur que hi ha molts xavals que els hi passa, no? Que diu, és que no tinc clar si gegant, si slàlom... Com arribes a aquest punt de dir, vinga, va, slàlom? L'eslàlom a mi se'm donava bé des de petita, soc més baixeta, més potent a nivell físic, soc explosiva i ràpida amb peus i bastant coordinada. Llavors vaig començar fent tot, perquè quan ets jove has de ser més polivalent, però a la que ja em vaig començar a especialitzar va ser quan vaig tindre un entrenador italià i un altre andorrà, el Gerard de la Moga, que està bé, bueno, amb els del SEC. Doncs ells... No sé, em van dir, mira, si vols arribar a Copa del Món, t'has d'especialitzar en algo. Et veiem qualitats amb slàlom i ho hem de provar amb slàlom. És a dir, tot el temps que empleava pel supergegant, el gegant, totes les altres disciplines, vaig parar i vaig fer slàlom. Llavors feia el doble d'hores que el que estava acostumada a fer. I allà sí que es va veure un canvi de nivell i ja vaig començar doncs, a fer millors resultats amb slàlom. I ja va ser una mica arrel d'això. No es podia abarcar tot. Hi ha persones que tenen un talent innat que és la Shiffrin, doncs un Marc Márquez, un Toni Bou, són gent que jo crec que tenen un do. Hi ha d'altres que tenim talent, perquè per fer un esport bé també has de tindre talent, però l'altra part és treball. Ells tenen un talent innat, també tinc un amic que té molt talent, que és saluda, el Alfredo. Saluda, que et demanen sí. Que saludis, per aquí saluda. Sí, saludo el meu Dream Team, el Xavi i l'Alfredo. Que són com el trio que no vegis. Sí, i ell també, doncs, ell també té un don amb les motos, l'Alfredo, que és motorista. I l'hem vist a la sèrie, que t'hi vem. Sí, i també treballa molt. I a moltes veus, per exemple, ara la referència del moment seria també l'Alfredo, la meva parella, i bueno, i el Xavi, que és l'altre de l'equip, també té molts talents diferents. També en esport, però amb d'altres destaques més. No, ara en sèrio... Justament ahir, que aviat tindrem el vídeo muntat, ahir vam entrevistar l'Aleix Espargaró i ell deia doncs, que s'ha de tenir talent però que moltes vegades, clar, l'actitud en el sentit de dir de treball pot molt més que un talent, no? I sí. Això s'ha parlat moltes vegades, que és més important, no? O, per exemple, pots tenir moltes capacitats físiques però no psíquiques. Llavors... Jo crec que el talent està clar que s'ha de tenir. Hi ha gent que en té molt i necessita treballar poquet, hi ha d'altres que té molt talent, també treballen molt, i doncs, jo que sé, un Toni Bou, que és l'hòstia, treballa i... Bueno, el veig, no estic a casa seva, però jo crec que sí, i també té un talent innat. Jo entenc és que ja es veu que hi ha molt pocs que arriben al seu nivell. És més, sempre guanya molt, molt sobrat pels cops que l'he anat a veure. Llavors, el talent... Sí, però s'acaba en un moment. Llavors és important el treball. Ficar moltes hores, el que et va dir, suposo, l'Aleix, que veurem a la seva entrevista, és així. Has de ficar moltes hores, treballar i ser constant també, cada dia, cada dia, cada dia. Està clar que has de descansar, que és molt important. Això m'ho diu un amic meu, el Xavi, que el descans és el més important de l'entrenament. Sí, és un entrenament que no es veu, no?, moltes vegades. Però has de ficar moltes hores. Treballar amb silenci, com dic jo, que jo no fico mai res i a lo millor la gent es pensa que no faig res, però estic també tot el dia fent. Clar, és que a vegades diuen, ostres, que no pensen coses, bueno, és que no pareu, és el que tu deies, sempre estudiar, els entrenaments i al final també heu de tenir espai per la vostra vida personal i per estar tranquils, per poder trobar l'equilibri, no? Llavors, parlant d'equilibri i ja acabem que has d'anar a estudiar i acabar d'entrenar, hem parlat amb diferents esportistes de psicòleg sí, psicòleg no. Tu com ho portes, això? Jo de petita vaig treballar molt amb un psicòleg que ens van ficar a la federació, que ell havia sigut professional de l'esquí, llavors em va ajudar molt. Sobretot quan ets petit, jo crec que és molt important a nivell dels pensaments, de tindre molts més pensaments positius que negatius. No sé, t'ajuda a encarar les carreres, els moments de nervis, i a mi em va anar molt bé tindre un seguiment de jove. Després, pues, ho he anat, jo he sigut molt irregular, de cop no volia, de cop sí, de cop ho he tornat a provar, no? I no he trobat mai algú que realment m'hagi ajudat molt, molt, molt.
És a dir, volia provar pues, fer reflexologia, després apnea, després mil coses. I bueno, ara han contractat algú a la federació, llavors ja he fet un parell de sessions amb ell i jo penso que és algú que em pot ajudar ara, diguéssim, aquests últims anys meus i jo crec que és important, està clar. A lo millor no sempre, però sí que és una eina que et pot ajudar i millorar en aspectes que a lo millor tu et penses que ho portes molt bé, però no et dones compte de que això pots millorar, la veritat. Jo sóc psicòleg, sí, si ho necessites i en certs moments, no sempre. Escolta, sempre t'he volgut preguntar una cosa i no t'ho he preguntat mai, tot i que ens veiem sovint. Què penses quan estàs allà amb una copa del món al portilló i fa el pip, pip? Què et passa pel cap? I l'altre dia vaig fer com un zoom amb els nens de l'ECOA, del meu club, i els vaig dir, jo sóc, és a dir, el contrari d'un bon atleta, jo estic molt estressada la major part del temps. És com que ho he de tindre tot col·locat al lloc, les ulleres aquí, això, el pol que m'ajuda amb tot. Si hi ha algo que no, ja és com que em fico com un pal. Llavors, això és el que he estat millorant tots aquests anys, d'anar una mica més relaxada, més així. Hi ha un contratemps, doncs mira, l'agafo així i ja està. Però no, a la que estic 5 minuts abans de sortir, sí que estic nerviosa, sempre sento aquí la panxa, doncs l'adrenalina aquesta, per la que fico els pals al portilló ja és com si estigués sola, no sento res, no veig res, és com els entrenos, quan ja està. Que millor, perquè si hagués estat nerviosa tota la baixada... I llavors, si és de cursa, tens alguna rutina sempre que fas el mateix o no? Sí, la veritat que sí, perquè això em treu estrès. Si no, és el que et dic, que ja que sóc una mica estressada, encara seria pitjor. I sí, tinc rutina d'escalfament, d'exercicis doncs, físics també, perquè vaig tindre molts problemes d'esquena. Llavors, tota aquesta rutina d'escalfament per precarrera la tinc sempre i sé una mica el que em dure, llavors jo ja sé quan l'he de començar a fer i ja és acabar i ja em fico el dorsal, em fico els esquís al pol i ja surto. Bueno, i per acabar, va, explica'ns una anècdota que t'hagi passat aquests dies de confinament. No, n'hi ha una, però no la puc explicar. Comptant que hi ha menors d'edat. No ho sé, no ho sé. Se t'ha cremat alguna de les coses que has cuinat? T'has caigut del rodillo? No, no, tot això no. La veritat que no. Cuina no, el rodillo tampoc. Em va passar una, però aquesta no puc explicar, però no, si no això, el confinament, algo que a mi no m'agrada, que soc molt, molt vergonyosa a nivell de fer coses, vídeos i gravar-me, doncs això, em fer TikToks i lo típic que fas un i vaig agafar el meu nòvio així, o sigui, clar, tinc força, però tampoc tant, i ell es va com relaxar i clar, bueno, li vaig fotre una estampanada pel pis, quasi es cau, però no, si no, no, la veritat que... Tot no. Bé. Sí. Bueno. Sí, sí. Llavors, esperem veure't aviat sobre els esquís altre cop. El que deies que tant de bo, donant que és un esport que no és molt de contacte, que es pugui reiniciar la temporada que es va acabar de forma sobtada, tot i que per tu, com sabem, doncs se va acabar abans d'hora ja, per les sessions, que et puguis recuperar plenament. I res, esperem que ens vagis penjant coses per saber com evoluciona el tema de la força, de com no hi tornes de cara a l'any que ve. Moltes gràcies, Diana. Moltes gràcies a tu per estar... I li vull tirar un petó amb un amic meu, que es diu Luis, i que parla català, és de Múrcia, però parla català. I ens està veient? Sí, sí. Bueno, i moltes gràcies a tothom que ens ha acompanyat avui. Recordeu que, a més, el directe queda penjat 24 hores, o sigui que si algú ha entrat tard el pot recuperar. I res, seguir a la Mimi a les seves xarxes, que de vegada en quan posa unes amanides allà, que jo dic, com m'ho deu fer aquesta dona, això? Sí, les amanides és lo meu, i els culams de xocolata, però em fa i pocs. I que et vagin molt bé els exàmens, Mimi. Moltes gràcies, merci. Adéu, merci. Adéu.